Terranova Espai Gastronòmic és un espai per a gaudir de la bona gastronomia amb menús elaborats amb productes autòctons, de la mà del nostre xef, Carlos Gallardo. Terranova Espai Gastronòmic està situat en una masia del segle XVI, al peu del santuari de Sant Onofre, amb una excel·lent vista de la badia de Roses i de la plana de l'Empordà. L'espai ofereix sales per a realitzar tot tipus d'esdeveniments, casaments, festes familiars, actes d'empresa, privats i personalitzats. Disposem de diferents sales amb capacitat màxima per a 100 persones i un espai exterior de jardí i terrassa. Terranova Espai Gastronòmic també realitza activitats culturals i gastronòmiques, exposicions, concerts, conferències, tertúlies, unides a menús diferents i una gastronomia elaborada. Terranova Espai Gastronòmic, on els sentits desperten. Benvinguts novament a aquest programa El Mirador, on com sempre parlem amb els nostres convidats de l'actualitat o d'algun tema concret. Avui tocarem una miqueta tot, donat el carisma dels nostres convidats. I sense més preàmbuls, aquí a la meva esquerra, a la seva dreta, a les pantalles, en Joan Plana, podríem dir un novell dins de la política, encara no ha tingut cap càrrec, però ja comença a remenar amb el que és Esquerra Republicana, donat que ja és el president de la secció local d'Esquerra Republicana de Roses, no? Sí, bona tarda. El verb remenar, diguéssim, queda una mica pejoratiu aquí, però vaja, no, home, és que amb la millor de les intencions, sempre, tota remenada, sempre amb la millor de les intencions. Sí, amb la millor de les intencions. I aquí a la meva dreta, una persona coneguda de tots vostès, en Josep Alemany. Aquí sí que podríem dir que és la veu de l'experiència, perquè des de que podríem dir, va néixer la democràcia, vostè ja estava en política, no? Pues sí, s'hi van posar aviat. S'hi van posar aviat. Bueno, de fet ja estàvem en temps de fet, abans de la mort de Franco, les inquietuds de molta joventut doncs era conquerir la democràcia, no? I clar, evidentment, després de la mort, des de l'any 75, doncs totes aquestes inquietuds, cadascú es va anar situant en el sector que estava més afí a les seves idees, no? Jo en aquells moments, per exemple, volia fer d'Esquerra Republicana perquè els meus pares havien sigut, el meu avi havia sigut, era el partit de referència a Catalunya, però Esquerra Republicana va tindre l'entrebanc que no la legalitzaven, i en l'any 77, que va ser les primeres eleccions, el juny del 77, doncs, abans del juny en tenia de definir a quin partit em posava per ajudar, i evidentment tenia dos partits, catalanistes per mi, i que més o menys representaven les meves idees, que era Esquerra, i Convergència. Després d'escoltar uns i escoltar els altres, veient la situació d'Esquerra, em vaig decantar per Convergència, perquè em va semblar que en aquells moments era allà on hi podia fer-hi més feina, i des de llavors que no m'he mogut del partit. I tot i que ara no està a la política activa, el que porta la política dins del cos no la deixarà mai, perquè continua sent militant de Convergència, no? Bueno, jo sempre, i penso que alguna vegada ho he dit aquí, jo sempre he dit que jo quan vaig posar en política, amics meus i gent d'empresa, jo movia amb empresa, no? Em deien, per què et poses en política? Això en l'any 77, no? Jo els deia, mireu, en democràcia la política es posa en el plat de les sopes. La política, en democràcia, es posa al plat de les sopes. Per tant, vull dir, ja és de seri. Jo crec que això el gest d'anar a comprar, estem fent política comprant una cosa o l'altra, sempre fem política. No, i és que la política et marca la teva vida. Vull dir, avui sentia que el govern treu un apoyo que tenien les elèctriques en el pressupost, 3.000 i pico de milions, i es diuen que ens augmentaran el rebut de la llum a partir del 1 de gener. Vull dir, la política és això, no? I després, per l'altra banda, si tu ets de veritat demòcrata i estimes la democràcia, vols que la cosa funcioni en democràcia. I perquè funcioni en democràcia, doncs, per exemple, jo sempre dic que l'Ajuntament és com una comunitat de veïns d'un edifici. Hi ha d'haver-hi un president de la comunitat que porti els assumptes comunitaris. Doncs l'Ajuntament en democràtic porta els assumptes comunitaris del poble. I tots els habitants d'un poble, tu ets dels que pensa que sempre, com a mínim, haurien d'estar-hi una vegada. Sí, jo sempre he defensat la teoria que tothom hauria de mirar de passar a l'Ajuntament per veure realment com funciona. Això els suïssos ho tenen molt clar.
I Joan, després d'escoltar-lo, els joves, què us porta a involucrar-vos en la política i quina és la vostra visió de la política? Comparteixes el que diu en Josep? Sí, moltes coses sí, però bueno, primer de tot dir que efectivament soc jove i em dedico en el sentit no professional de la paraula a la política, però de moment només soc portaveu de mi mateix, diguéssim, no soc capaç d'endevinar quina és la motivació dels joves en general per fer-ho. Personalment, si m'agrada aquest aspecte, en gran part és perquè estic d'acord, com deia en Josep, que al final la política és un element central a la vida contemporània de les persones. Vull dir, no s'entén, encara que la gent moltes vegades pensa que la política és una cosa com aïllada de la seva vida, és una mica com el futbol, no? Diguéssim, hi ha la vida real, i llavors hi ha el futbol, que és una mena de realitat alternativa, que la gent més o menys segueix per distreure's, però que no té influència directa. La política no és això, la política, si ens parem a mirar la quantitat de coses que fem cada dia des que ens aixequem, en les quals la política en el sentit institucional de la paraula, pot influir en elles, és que és bestial, és que és un moment en què ens engeguem la llum, que tenim aigua corrent, totes aquestes coses bàsiques que considerem òbvies, tot això, l'ens que ho gestiona, ho fa a través de la política. Per tant, és un element clau a la vida de les persones i a mi personalment és una cosa que m'apassiona molt, vull dir, m'encanta des de sempre. Coincidireu que amb la política, sobretot la política local, la que diguéssim potser coneixeu més de prop, la majoria de les persones provenen de l'associacionisme, les associacions del poble, la majoria dels polítics que tenim, o molts dels polítics que tenim ara, les seves primeres, diguéssim, carrera, o van ser amb les AMPAs, o fins i tot, com en deia en Josep, amb les comunitats de veïns ja oferint-se per ser de secretaris i portar el que és la comunitat. Coincidireu que va així, no? Home, jo crec que una de les cartes a presentar a la gent que es presenta a les llistes municipals hauria de ser, vull dir, un llistat del que ha fet per la societat civil, no? Vull dir, jo recordo que al principi de la democràcia una de les febleses que va tindre el nostre país va ser perquè precisament tota aquella gent que es havia mogut en el temps de la dictadura en associacions civils, diguéssim, no? O sigui, doncs, associacions culturals, associacions des de ballar sardanes fins a coros, fins a el que sigui, es van volcar entrant en la política i van deixar un buit important a tota aquesta activitat cívica que ara afortunadament s'ha tornat a recuperar, no? Però que va quedar un buit per això. Però jo crec que sí que les persones que es presenten en un ajuntament haurien d'haver demostrat que alguna cosa han fet també al servei del poble. Tu ho veus així? Jo crec que porta una certa coherència, no? Que el fet de que tu tinguis una certa vocació de servei públic a través d'associacions t'acabi portant a fer un pas més en aquest servei i intentar involucrar-te des del punt de vista institucional. Jo personalment, ara soc president d'Esquerra, però també soc o he estat soci de la xarxa de convivència, de l'Embranzida Jove, d'Òmnium Cultural, he col·laborat molts anys amb Càritas Diocesana. Per tant, en certa manera, jo mateix noto que quan realment t'agrada, diguéssim, la implicació en la vida ciutadana, en la comunitat, etc., tot això automàticament t'acaba portant segurament cap a la via més institucional. També és cert per això que cal tenir una cosa present, que el fet que la majoria de gent que s'acaba gestionant les institucions vinguin de l'associacionisme no pot deixar de banda que, de fet, en el poble, a Roses i a tot arreu, hi ha una gran quantitat de gent anònima, per dir-ho així, que no està associada, que no participa gaire de la vida associativa del poble i que, per tant, a vegades també hem de ser conscients que, òbviament, les associacions són un element clau, absolutament clau, en la gestió pública d'un municipi, però també és convenient que no es perdi de vista que hi ha moltíssima gent anònima, per dir-ho així, que no viu la seva ciutadania a través de les associacions i que també s'ha de respondre a les seves necessitats. Això és una mica la feina després dels caps de llistes o líders de les formacions d'anar a buscar aquesta gent vàlida per la política, no? Sí, bueno, això és l'eterna discussió que ara hi ha entre llistes obertes i llistes tancades, no? Evidentment, si les llistes fossin obertes, doncs obligaria més els partits a anar a buscar persones més conegudes en el poble o més significades o perquè han ajudat a una sèrie d'associacions o el que sigui, que no la llista tancada, que moltes vegades el que porta és que fem més cot de colzes a dintre de l'organització del partit es pugui col·locar en un lloc més amunt o més avall de la llista.
que també, cuidado, llistes obertes també té un altre perill que, segons com, podria portar ingovernable un ajuntament, no? Això és una altra discussió que ara no ve al cas. Tu ets partidari de llistes obertes? Jo sóc partidari de que s'hauria de canviar la llei de partits, perquè la llei de partits, igual com la llei sindical, es va fer en aquell moment de la transició que no n'hi havia i per tant es tenia de fer una llei que apoyés molt i que se'ls donés molta solvència en el partit i o molt protegits, per dir-ho d'una manera. Jo crec que s'hauria d'arreglar aquesta llei i, per altra banda, les llistes haurien de ser una mica mixtes, o sigui, tenien de ser presentades per partit, però en certa part obertes a posar creus. Sí, que la gent pugui escollir. Perquè, esclar, segons com, llavors a l'hora de governar, no sempre són roses i flors. Vull dir, en aquests moments és difícil governar, perquè hi ha poca economia i per tant governar és difícil i a vegades de prendre decisions que són, podríem dir, impopulars, perquè com dius, augmentaré la tassa d'escombraries, és una mesura que evidentment no guanyaràs gaires vots amb això, no? En canvi, si fas una guarderia nova, doncs segurament que sí, no? Per tant, com que ara guarderies noves se'n podran fer poques perquè no hi ha liquidesa, poder sí que s'hauran d'augmentar la taxa d'escombraries o la llum o el que sigui, no? Per tant, això comporta prendre decisions davant d'un ple que moltes vegades pot donar si és llistes obertes i que cadascú se senti sobirà del seu escó, doncs pot ser que en un moment determinat de prendre una decisió d'aquest tipus, doncs molts diguin, no, escolta, jo vull quedar bé amb els meus electors, jo no voto a favor de l'augment de la taxa d'escombraries. I tu com ho veus, Joan, això? Llistes obertes, creus que és la solució? Els partits polítics tenen molta feina? La meva proposta personal, almenys en aquest aspecte, serien les llistes desbloquejades, que crec que és més o menys el que explicava en Josep. És a dir, el partit proposa una sèrie de noms i tu no només votes el partit, és a dir, quin partit vols que et representi, sinó també qui ha de ser els regidors que representi aquest partit. En lloc de números, diguéssim, una llista numerada de l'1 al 21, doncs una llista de 21 noms amb un quadret al costat que tu pots marcar els 5 noms, per dir alguna cosa, que més t'agraden, d'acord? El que passa és que cal tenir en compte diverses coses que crec que són totes veritats simultàniament. La primera és que és evident que la gent vol tenir un contacte molt més directe amb els seus representants polítics sense tant d'intermediari, sense que el partit faci tant d'intermediari. Crec que això és una demanda social molt i molt estesa, cada vegada més, i que crec que s'ha de donar resposta d'alguna manera. Però al mateix temps també crec que és veritat el que deia en Josep, que no podem pecar d'establir un sistema que converteixi els plens en reunions ingovernables, diguéssim. És a dir, el sistema de grups, tant grups municipals en ajuntaments com al Parlament, és necessari perquè, per posar un exemple, si Convergència i Unió i Esquerra Republicana al Parlament s'han de posar d'acord, es poden posar d'acord de grups. És molt difícil posar d'acord a 71 persones, que són els 71 diputats que tenen els dos grups. Per tant, els grups, tant municipals com parlamentaris, hi haurien de ser, hi haurien de seguir sent. El que sí que és cert és que hi hauria d'haver una flexibilització d'aquests sistemes. És a dir, que s'ha d'entendre que hi ha d'haver una certa disciplina de grup, per dir-ho així, perquè si no el propi partit perd sentit, si al final cadascú vota el que li sembla no té massa sentit que formin un mateix partit. Però sí que s'hauria d'acceptar que hi hagués una certa expressió de pluralitats d'opinions dins dels partits, perquè en certa manera els electorats d'aquests partits també són diversos. I poso un exemple. El cas de... Suposem que Rosa s'hagués de construir un segon port esportiu. Doncs una part de l'electorat d'un partit podria estar a favor, una part de l'electorat podria estar en contra. Si això és així, tindria tot el sentit que en el grup municipal d'aquell partit un grup de regidors votés una opció i un altre grup una altra. És a dir, crec que l'ideal seria trobar una espècie de sistema mixt que no trenqués del tot les disciplines de vot dins dels grups, però que podés expressar la pluralitat d'opinions dins el partit. Amb aquestes llistes desbloquejades els partits ja s'haurien de preocupar una miqueta també de posar gent que el poble la recolzi. I, potser a vegades no tan vàlides, però sí que el poble se sentin recolzats pel poble. Sí, però és que això, les reticències de partits venen... Jo em trobo molt lamentable, des del punt de vista democràtic, l'espectacle
del Congrés de Diputats i del Parlament de Catalunya i de tots, que hi hagi un senyor que aixecant la mà digui el que han de votar els altres. Per tant, no cal que hi vagin al Parlament. Que hi vagi aquell senyor, ens estalviarem tota sèrie de coses, no? Vull dir, si aquella gent el que decideix és el de baix, que diu, ara 2, 3, no, i s'ha votat això. Home, això, jo des del punt de vista ciutadà, no trobo que és una prostitució de la democràcia, no? Perquè no és això. No és això. El que has d'arribar, és el que deia en Joan, no? El que has d'arribar és tu, com a líder del grup, convèncer el grup de la postura que adoptaràs a l'hora davant d'una qüestió què votaràs i a favor de què votaràs. Però no dir, bueno, escolta, aquí el que mano soc jo, i quan deia aquell Alfonso Guerra, no, que en se mueve no sale en la foto. Home, després de veure aquests dos últims anys... Se'n vagin als Estats Units o a Anglaterra i vegin com funciona, no? Dic que després d'aquests dos últims anys, tant el 2012 amb la macromanifestació i el 2013 amb la via catalana, una miqueta hem vist el moviment de la població civil, d'aquest moviment social. Una miqueta deixat entreveure que els partits polítics el seu posicionament no era tan sòlid. Han quedat bastant al descobert, Convergència i Unió amb els problemes que tenen el PSC i el PSOE, tots ho sabem, alguna veu discordant ja fins i tot dins el PP. Ara veiem que els partits aquests que fins i tot estan per la sobirania catalana, la independència, no s'acaben de posar d'acord amb el tema de la pregunta. Una miqueta, no creieu que aquestes manifestacions socials han deixat una miqueta en evidència de que els partits tenen que canviar molt? Bé, sí, primer que el problema que s'han trobat ara els partits ha sigut que la societat civil els ha passat a davant. O sigui, el que ha marcat el ritme polític del nostre país, i quan dic nostre país dic Catalunya, no ha sigut els polítics, no han sigut els partits polítics, ha sigut la ciutadania el que ha marcat el ritme. A partir de la sentència del Constitucional, cap aquí ha sigut la societat civil el que s'ha passat a davant, i llavors hi ha hagut partits que es posa al costat del que la societat civil sembla que vol, i altres partits que per estratègia electoral, pel que sí, o per conviccions, com el cas del PP, s'hi ha passat en contra. Molt bé, però una cosa és que tu estiguis a favor d'una cosa i l'altra que estiguis en contra, i l'altra cosa és que no deixin que el poble decideixi. Això és el que jo trobo greu en aquest moment. Si la democràcia és que el poble decideixi. Per tant, el que jo trobo greu en aquests moments és no la pregunta o no la pregunta. Jo el que trobo greu és que busquis la pregunta que busquis, no te la deixaran fer la pregunta. Aquest és el que jo trobo greu. Jo sobre el tema de la pregunta crec que precisament pel fet de que, com deia en Josep, hi ha una mena de força coercitiva, per dir-ho així, que impedeix sistemàticament la democràcia a Catalunya, és especialment important que la pregunta sigui molt clara perquè la resposta pugui ser molt explícita. És a dir, que l'endemà de la consulta no hi hagi absolutament cap dubte de quina és la voluntat del poble català respecte a aquella pregunta. Això és molt important perquè l'argument democràtic, la democràcia, és l'única força que tenim nosaltres. L'estat espanyol té tota la resta de forces. Té la legitimitat vigent constitucional espanyola, té fins i tot la força política, la força militar. La nostra única força és la força de la gent, és la força democràtica. I la consulta, si finalment es fa, ha de ser l'expressió màxima d'aquesta força, ha de ser la nostra bomba nuclear, per dir-ho així. La nostra arma de destrucció massiva, en el sentit constructiu de la paraula, encara que pugui semblar una entelèquia, ha de ser la consulta, ha de ser la nostra arma mestra. I si la consulta és descafeinada, si la consulta no deixa clar a través de la pregunta, o a través, perquè té múltiples respostes, de quina és la voluntat explícita del poble de Catalunya, estem malbaratant la nostra millor arma. És un error estratègic molt greu. Penseu que els partits polítics, amb no posar-se d'acord amb la pregunta, fins i tot el Partit dels Socialistes esborrar-se ja d'aquesta consulta si no és acceptada per Madrid, no li estan fent un flac favor al que pensa la gent, que ho va demostrar l'11 de setembre? Bé, home, jo crec que sí, que si després de tot això els partits polítics no es posen d'acord, i sobretot els sobiranistes, seria un fracàs pel nacionalisme català, un fracàs per la gent que ha sortit al carrer i donaríem raó una mica al que va dir l'Aznar, no? Primer es dividirà Catalunya que no Espanya, no?
Jo crec que la responsabilitat que tenen és una responsabilitat molt gran. Tot i així, jo crec que la societat civil continuarà anant endavant i al final, vull dir, són els que empenyaran a que finalment s'hagi d'anar per aquest camí, perquè vull dir, davant del que demana la societat no hi pots fer res. Vull dir, ara estem veient el que està passant a Ucraïna, no? Vull dir, la societat ucraïnesa ha sortit allà en contra la decisió de que el govern que es vengui per un plat de llenties i se'n vagi cap a l'altre costat, no? Per tant, la força de la gent és molt important. Jo crec que seria molt perjudicial pel país que no s'arribés a un acord entre les forces sobiranistes, però crec que encara seria més perjudicial que s'arribés a un acord que anés contra la voluntat de la gent, perquè això seria interpretat per gent com una traïció. Per tant, seria molt dolent que no hi hagués un acord, però seria molt pitjor encara que hi hagués un mal acord. I sobre la posició deixa'm-ho dir perquè tinc ganes de dir-ho, sobre la posició del Partit Socialista... No, també t'ho havia preguntat. Jo he de dir, sincerament, que mai s'ha vist massa clar que el Partit Socialista estigués compromès realment amb la consulta. De fet, dir que el poble català té el dret a decidir només amb permís és dir que no té dret a decidir, perquè si t'han de donar permís per dir una cosa és que no tens dret a decidir-la, sinó que el que decideix és una altra. Jo soc republicà i milito a Esquerra Republicana des que tinc 18 anys, col·laboro amb la secció local d'Esquerra des dels 15 anys i estic molt orgullós de ser-ho i sempre m'identificaré com això, però tampoc puc negar que el meu desenvolupament ideològic i personal he tingut, tant per influència ideològica com per influències personals, molta influència de molt bona gent del Partit Socialista, a la qual considero gran amiga meva, des de gent de la meva edat fins a gent molt més gran que jo, que han participat molt activament en la història de Catalunya i de Roses, i tota aquesta gent els hi dec molt, els admiro molt i tinc un gran respecte al Partit Socialista que aquesta gent representa. I precisament perquè m'estimo moltíssim aquesta gent i m'estimo moltíssim tot el que m'han ensenyat i tota la influència que han deixat en mi, que m'acompanyarà la resta de la meva vida, he de dir que em fa especialment llàstima veure com un grup de gent ha acabat convertint el Partit Socialista en una senzilla delegació del PSOE molt més pròxima al Partit Popular o fins i tot a Ciutadans que a partits de demostrada tradició democràtica. Aquests problemes interns que ara hi ha entre Convergència i Unió, creus que s'arribaran a solucionar o això és el pas previ al trencament? No ho sé, jo ara no hi estic en la política activa ni dintre del partit. Perquè conec una Convergència nacional, molt de temps. Convergència que el conec, però Unió no. Però la coalició... La coalició l'he vista de lluny sempre, jo no he estat mai a dintre de Convergència i Unió, sempre he estat a Convergència i al Consell Nacional de Convergència. Amb Unió ja hem tingut de divergències i sempre les hem solucionades. Aquesta no ho sé, però en tot cas si això passés, passaria després de la consulta, no abans de la consulta. Perquè un cop es deixi fer la consulta ens haurem de definir a favor de quin bàndol et poses, si del sí o del no. Però Convergència i Unió arribaran a posar-se d'acord, Convergència i Unió Democràtica i Unió Democràtica d'acord amb la pregunta, perquè sembla que les posicions entre Duran i Lleida i el senyor Mas són molt llunyanes. Jo crec que sí, per responsabilitat, pel que també deia en Joan, jo crec que sí. Jo crec que tant Esquerra com Convergència en aquests moments tenen consensuada la pregunta, el que falta convèncer és iniciativa. Però jo crec que tant Esquerra com Convergència la pregunta la tenen consensuada. És indispensable iniciativa? Home, és que si no sortim molt afablits també. Va marxar el Partit Socialista, va marxar l'iniciativa, es quedem només ben bé els dos partits nacionalistes. Llavors potser ens anirem una mica al problema del País Basc, que és el que estan buscant des de Madrid, una divisió de la societat catalana, i això seria el més dolent per Catalunya. Que no es posin d'acord els partits catalans comença a sonar, o des d'Espanya ho poden començar a veure com una victòria del PP, que està començant a dividir els partits? Sí, sens dubte la posició d'alguns partits en contra sembla que intentant d'alguna manera descafeïnar l'escort per intentar afavorir un determinat sector del seu electorat que tenen por de perdre enfront d'altres partits. És a dir, és una cosa així com vull avançar cap aquí, però com que tu també vols, em fa por que els meus vagin cap a tu si veuen que avancen cap allà mateix. Per tant, per motius electorals estratègics, m'interessa seguir avançant cap on avances tu, però que no es noti gaire. Això li pot passar a Esquerra i Convergència? Que està dient?
que per por que la gent de Convergència se'n vagi cap a Esquerra, que de fet és la que ha defensat sempre l'independentisme, no acabi de decidir-se per por a perdre la lectura que té actualment? Jo, mentre vegi en Mas com a cap de Convergència, aquesta possibilitat no la veig. El que passa, seguint una mica el que havies tu dit abans, vull dir que des de Madrid es vegi que això pot afeblir. Aviam, ells continuen fent un anàlisi erroni del que està passant a Catalunya. Ells continuen pensant que això és un suflé, que ha sortit per la crisi econòmica. Però perquè els interessa o perquè no ho veuen? No, perquè uns ho veuen però els interessa i els altres és que no ho comprenen. Ves per les Espanyes i pregunta i veuràs, no ho comprenen. Els han desinformat tant durant tants anys que no ho comprenen. No ho comprenen. Ja breument i per acabar, perquè ja me diuen que estem fora de temps, creieu que el 2014 hi haurà consulta? Jo ho veig difícil, però els veig molt convençuts. Per què no? Jo tinc l'esperança que sí, que la hi haurà i que la guanyarem. I, per cert, deixa'm dir una cosa també, abans d'acabar, que gràcies per convidar-me avui especialment amb en Josep, vull dir, abans de que engeguessi les càmeres hem estat xerrant una bona estona i ha estat una autèntica classe d'història de Roses, vull dir, pràcticament l'hora aquesta abans de l'entrevista ha valgut la pena sobradament i per tant tot un plaer poder debatre amb ell i moltes gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat. Sense res més, i després d'aquest agraïment d'en Joan, sense res més, els acomiado fins demà, adéu-siau i bona nit, i Joan i Josep, moltes gràcies per haver vingut.